La ciutat d'Alcoi és pionera en la posada en marxa d'un nou model productiu, no en l'actualitat, sinó ja des de fa segles. Els inicis de la indústria valenciana s'ubiquen a la ciutat dels Ponts a cavall entre els segles XVI i XVII, una època de la que encara queden vestigis a alguns paratges de la població. Es troben a zones com el Molinar, on l'existència d'aigua corrent de forma natural va permetre instal·lar les primeres indústries de tot el País Valencià. No obstant, després de tres segles produint paper i teles, esta ubicació i tot el seu patrimoni va ser abandonada. Però arquitectes i historiadors porten dècades denunciant l'abandonament de la primera localització industrial valenciana, les seues infraestructures i inclús la seua maquinària. A mitjans dels anys 80 del segle XX, estos col·lectius van aconseguir reviure l'interès pel Molinar, moment en el que es va establir un pla director per a posar en valor este important racó patrimonial alcoià. No obstant, només s'han aplicat les seues directrius a la fàbrica dels Solers, un fet que manté la resta dels edificis i equipaments degradant-se ràpidament. Allò tinguem en compte que la majoria de fàbriques de batans, de tot el que hi ha allí, que conforma el Vic, està en mans de propietat privada, però de propietat privada no de primera generació, estem parlant inclús de tercera i quarta generació, on hi ha multitud de famílies que comparteixen en proindivís un bé heretat de familiars, que ICB ja no té ningú benefici econòmic, perquè simplement és un benefici cultural, patrimonial, i que aquestes famílies pues, també cada un sap el que tens a casa, vull dir, efectes econòmics de mantenir el que comportaria la rehabilitació en els paràmetres de protecció actuals. Entonces, això ha donat que hagi anat caent. Hi ha que previndre que allò continuï degradant-se més. Nosaltres tenim un projecte que passa per posar en valor la zona a nivell arquitectònic, però enfocat des d'un punt de vista mediambiental. És a dir, posar en valor el que és el paratge, perquè realment el que té ús avui en dia és el paratge, no les indústries. Les indústries, si pot conservar-se algo patrimonial per a veure, però el paratge sí que pot ser una ruta que entronqui amb la ciutat i una ruta per disfrutar i per gaudir tant turísticament com a nivell dels propis ciutadans. La situació de degradació contínua i cada volta més accelerada del patrimoni industrial alcoià, un dels atractius turístics de la ciutat, no ha aconseguit aturar-se ni tan sols amb la declaració de bé d'interès cultural per part de la Generalitat al 2005. Ara, tal volta és massa tard per a recuperar la immensa majoria dels edificis que integren la vella zona industrial que envolta el principal aqüífer de la ciutat, cosa que l'Ajuntament vol intentar, rescatant així el patrimoni que haja sobreviscut. Consolidar façanes i consolidar pues, les restes que puguen i fer un paratge per gaudir, un paratge que pugues anar a fer un passeig, que pugues fer una ruta en bici, que pugues fer, jo què sé, gaudir del paisatge i de l'entorn que comporta aquest patrimoni. Això jo crec que relativament, si és, tècnicament es pot i les confluències que públiques, privades, es donen, jo crec que sí que es pot aconseguir a mig llarg plaç, però si estem pensant en una rehabilitació i tornar a l'estat inicial, jo crec que això no ho farem mai. Un gran recurs inclús per plantejar-se fer allí el tan ansiat Museu de la Indústria que jo crec que Alcoi haguera tingut que tindre. Sí que, bueno, donat les circumstàncies actuals, ara és inviable econòmicament emprendre un projecte d'aquesta envergadura, però sí que és un recurs que Alcoi, precisament Alcoi, haguera tingut que tindre davant de moltes altres accions que hem anat fent durant molts anys. Algunes veus dins del col·lectiu d'arquitectes han lamentat el que consideren un genocidi patrimonial per part de tota una generació de polítics.